Algun cop heu tingut alguna mena d'accident que us ha causat algun mal intern que per fora no es pot veure, però us queixeu, us fa mal, però la gent no veu res, aparentment, fins que aneu al metge, a l'hospital, us fa una radiografia, un escàner, i llavors surt el problema que hi ha, un problema intern, oi? En la vida ens passa el mateix. Hi ha vegades que hi ha persones que ens ataquen, ens fan mal, però ho fan d'una manera tan subtil que... perquè ets l'únic que es queixa, que fa soroll, i aparentment ningú veu res, no hi ha cap motiu. Sabeu, a Mateu 10 se'ns diu que no hi ha res encobert que no acabi sortint a la llum. Hi ha gent que és molt astuta i algunes vegades se'ns intenta atacar d'alguna manera que el culpable sempre seràs tu. Però per a Déu no hi ha res amagat. Ell té una mirada, una visió que travessa tot com una radiografia, com un escàner, i sap quin és el verdader problema. Hi ha gent que li diu karma, hi ha gent que li diu deixar passar el temps, però el cert és que la justícia sempre acaba arribant. Confia, Déu és el jutge que tot ho veu.